Campalós, com moltes masies del nostre país, amaga misteris i històries invisibles als nostres ulls. Al llarg dels segles, les masies han vertebrat el territori, donant continuïtat a moltes generacions de famílies. La modesta masia de Campalós, ubicada a la vall del Llor de Sant Boi de Llobregat, amaga misteris que fan que sigui única. Us convidem a descobrir-los. Al Museu del Disseny tenim una col·lecció de ceràmica espanyola que procedeix de l'antic Museu de Ceràmica de Barcelona, que quan es fa la compactació amb els diversos museus de la ciutat, arts decoratives, tèxtil i indumentària, arts gràfiques i disseny de productes, junt a la ceràmica, venen a parar aquest edifici sota el paraigües del disseny. Custodiem una col·lecció de ceràmica de vora 23.000 peces, i comencen, les més antigues són produccions del segle XII d'origen islàmic, i a partir d'aquí tenim tot el ventall històric dels diversos centres productors espanyols, els que destaquen en cada moment, i arribem fins al segle XIX. I després complementem aquesta col·lecció amb una de ceràmica contemporània artística de segle XX, que comença amb el modernisme i arriba fins avui dia. L'any 2016 vam tenir l'exposició d'obra Ceràmica aplicada a l'arquitectura, amb el comissari era el Pedro Azara, i la intenció d'aquesta exposició era posar de relleu la importància que ha tingut el material ceràmic des dels orígens de les primeres civilitzacions. Hi havia el maó més antic conservat, que és de fa 11.000 anys, que es va trobar a Jericó, fins a les últimes innovacions en ceràmica per a l'arquitectura que s'hi estan fent en les fàbriques de ceràmica per poder continuar utilitzant aquest material que té moltes virtuts en aquest sentit, perquè no només és un bon aïllant tèrmic, sinó que també té unes condicions d'higiene, de manteniment, etc., molt saludables i molt bones per utilitzar en l'actualitat, i a més és un material que ve de la terra, per tant és plenament sostenible en aquest sentit. Va ser una exposició molt ambiciosa perquè es van anar a buscar tots aquells materials que es van pensar que eren necessaris per desenvolupar aquest discurs en profunditat. Per tant, vam contactar en importants museus d'arreu d'Europa. Van venir del Louvre, van venir del Museu Arqueològic d'Atenes, van venir de Nàpols, van venir del Pergamon Museum i de diverses col·leccions espanyoles també, i també de Sant Boi. L'exposició es desenvolupava en 4 àmbits que feien una aproximació a la ceràmica en l'arquitectura des de diversos punts de vista, i un d'ells era la ceràmica com a material constructiu. En aquest sentit vam conèixer l'existència d'aquest rajoles de paviment del segle XVIII de Campalós, que ens encaixaven com a un paviment típic d'aquella època. Ho podem trobar tot arreu, però aquelles tenien l'especificitat que tenien unes marques que les personalitzaven, una mà, un peu, una petjada d'un animal. Això segurament és perquè era un centre productor i allà mateix les estaven assecant i allà mateix van fer aquelles intervencions. Però ens semblava que, a més de ser un material constructiu, tenia com alguna cosa de viscuda, de peça viscuda, de cosa de la vida quotidiana, i això ens va agradar especialment, és el que jo crec que les fa més especials. Hem vist que sí, que realment eren especials perquè han pogut participar en 2 exposicions. Una exposició dintre del tricentenari que vam celebrar al museu amb una exposició sobre el segle XVIII, i una altra exposició del Museu del Disseny, una que era especialitzada en ceràmica en general, i les peces de Campalós van estar dintre del conjunt de peces de ceràmica de la construcció. I la veritat és que va ser molt important i molt interessant que poguéssim participar al museu en aquesta exposició junt als grans museus europeus. És un orgull que peces del Museu Sant Boi puguin estar al costat de peces dels museus més importants d'Europa.
el fet de trobar tanta quantitat de maons amb aquest tipus d'inscripcions de lo que seria avui, que podríem considerar un art pobre, un art gairebé prehistòric, perquè tenien ganes de deixar constància, un simple divertimento, que eren els nens de la cara que ho feien per entretenir-se, o era una pràctica del propietari. Es va trobar un maó amb la inscripció feta amb un dit de 1700. Molt probablement aquesta data sigui la data d'inici de la construcció de la masia de Campalós. També es va trobar una altra inscripció més en la zona del sostre, aquesta en aquest cas estava pintada, que posava 1764, que molt probablement sigui la finalització de la construcció d'aquesta masia. Potser la guerra de successió i la postguerra va fer que es endarrerissin les obres o anessin més lentes, no perquè la família potser no tingués problemes econòmics, però sí que hi van haver molts problemes de subministrament de materials, perquè és un moment difícil. Però la troballa, que va ser molt important per resoldre aquest enigma, aquest misteri respecte a aquests maons que es van trobar a Campalós, va ser un altre maó en el qual hi havia una inscripció que posava 1762 Llorenç Pallarès de la Quadra del Llor. El padró del 1846 em sembla que indicava que era rajoler, o fins i tot es esmentava com a Can Rajoler o alguna cosa així, no ho recordo ben bé ara de memòria. Segons Manuel Goicoechea, que va ser també un estudiós de l'entorn natural, doncs en un article que va publicar l'any 1957 a la revista Vida Samboiana, Campalós en aquell moment havia tingut el nom de Can Pallarès o la rajoleria. La presència de tal quantitat de material, diguem, específic i especial. Però clar, no estem parlant de maons perquè sí, perquè evidentment a qualsevol masia, qualsevol casa gran, qualsevol casa de camp, no cal que sigui enorme, està plena d'estris, de teules, de maons, de tubs que pot utilitzar en un moment o un altre per qualsevol instal·lació provisional o per una refeta de la casa, etc. Clar, allà que estiguin associades a un ofici, en una zona, com dèiem abans, que hi ha molta aigua, que és una zona absolutament argilosa, perquè la descomposició de les licorelles quaternàries sabem que fan uns llims magnífics que en tot el terme de Sant Boi és el que ens caracteritza, tant el Montbaig com la Muntanyeta hi ha afloraments per tot arreu i la quantitat fins i tot en èpoques molt recents, les bòbiles que hem tingut per la fabricació de totxanes, maons i tot tipus de coses, doncs evidentment no ens ha d'estranyar que allà en aquesta zona tan privilegiada, i a més, com diem, hi havia moltes cases al voltant a les quals podia subministrar abans d'altres usos. Clar, també per les traces que s'han vist no em dona a mi la sensació que hi hagués una indústria del qual és que es va construir mig a Barcelona amb els maons del Llor, evidentment no, però sí que evidentment per les masies del voltant, i no només les del terme de Sant Boi, sinó també algunes de Sant Climent i Santa Coloma, doncs segurament va poder subministrar força material. El fet de ser rajolers pensem que s'associa al fet d'aquest conjunt de rajoles tan especials o tan concretes, perquè se les devien fer ells mateixos. Si no tenien forn, el forn ho devien encarregar, però les rajoles sí que se les devien fer ells i es van posar aquests detalls i per això són úniques. El que hem anat veient al llarg de tot el territori santboià és que allà on els hi feia falta un forn, el construïen. O sigui, els forns són fàcils de construir, les peces, les rajoles són estàndards, són la rajola catalana estàndard, llavors la fabricació no és difícil, és fàcil. Els paletes de Sant Boi eren molt famosos i eren molt volguts a les obres de l'entorn. D'aquí la cançó dels fadrins de Sant Boi. Molta fatxenda gasten. És molt singular la troballa d'un maó que estava encastat al mur de la paret, que probablement no estava enganxat amb ciment, amb la resta dels maons, i que té tres forats, amb tres cavitats rodones, amb una certa profunditat, i que molt probablement era per preservar allà, per guardar
com si fos un amagatall de les coses de valor que tenia la masia. El fet que aquesta peça estigués encastada a la paret potser té que veure amb alguna ofrena, però no deixen d'haver supersticions que venen d'antic. Llavors, potser amagar alguna cosa d'aquest tipus. Una de les coses també més interessants de Campalós és la troballa d'unes rajoles que estaven a la cuina. Són, de fet, tres conjunts. Dos d'aquests conjunts s'han pogut conservar in situ en la masia i, de fet, la gent que va a l'Aula de la Natura de Campalós els pot veure sense cap mena de problema. I l'altre conjunt està preservat en el Museu de Sant Boi. En un conjunt podem veure un castell amb una escena d'un caçador que està caçant. Un altre conjunt podem veure un gerro amb un altre element ceràmic al costat, que al gerro hi ha unes flors realment molt maques. I després podem trobar, en el conjunt que es conserva en el Museu de Sant Boi, un paisatge idíl·lic, que no sabem si està relacionat amb Sant Boi o no. Però aquí el Carles Serret, el director de l'Arxiu Municipal, va fer una descoberta molt interessant. L'únic que sí que vaig poder identificar és el que ja ha representat. Una peça que tenim aquí al museu és Balaguer. Quan vaig veure la peça ràpidament dic que això em sona i llavors rumiant, però clar, on pot ser, i sí, un bon dia, doncs, per la tele veient una imatge o la càmera del temps de TV3 o hi ha algun llibre que Balaguer és absolutament indiscutible, no hi ha cap mena de dubte. Llavors, l'altra pregunta, què nassos fa a Sant Boi amb una masia de muntanya, un plafó de rajoles de Balaguer? Aquí a la col·lecció de plafons ceràmics que tenim de finals segle XVIII, principis segle XIX, tenim coses similars. Estan molt a la paix, diguem, del que s'està fent en aquella època. Produccions catalanes i produccions que s'estaven fent en gran volum a València, Castelló, Ribesalbes, Onda, Manises, tot aquell territori. No tenim constància que a Sant Boi hi ha hagut un artesà fa 150, 200 o 250 anys que es dediqués a aquest ofici. La tradició ve de totes aquelles produccions catalanes tradicionals de final segle XVII, segle XVIII, amb els gerros florits, que també reprodueixen una dels nostres plafons, amb tots aquests paisatges amb arquitectures de castells o les escenes de caçadors que venen originades d'aquella rajola d'ofici també de la tradició catalana. O sigui, agafa tot aquest bagatge del moment àlgid de la ceràmica catalana i el depura, el fa més senzill, l'adapta als nous temps, però tenen molta continuïtat i jo els emmarcaria dintre d'aquest període. Una de les coses realment que vaig valorar molt en el seu moment va ser els plafons de rajola que hi havia a la cuina. Entrant al fons, el que seria la gran sala, a mà dreta, i allà hi havia a la part baixa i a la part alta de la cuina hi havia uns plafons de rajola molt interessants que segons les teories d'un professional, d'un ceramista, em va dir que possiblement datessin del segle XVII, XVIII, una cosa així, amb uns motius molt macos, molt ben conservats. I, en fi, això és un dels records molt curiós perquè no s'hi prestava gaire a veure aquests motius així més propis d'una casa noble, d'una casa senyorial, no? I allò purament una masia molt senzilla, no? Jo crec que ens aniríem a principis del segle XIX, podria ser finals XVIII, principis XIX, però aquelles rajoles blaves de mostra amb aquella flor, si realment formen part del conjunt original i no s'han afegit en època posterior, ens portarien la datació més cap a principis del XIX que no passa al XVIII. Hi havia rajoles allà a la cuina, eren blaves, i tenien com unes rames així blanques i de colorets. En unes obres a la Diagonal s'han trobat uns dipòsits que estan datats de primera meitat del XIX i aquests dipòsits estan enrajolats amb rajoles d'aquest mateix model que venien de rebuig segurament perquè eren uns dipòsits industrials, però sí que ens afina la datació en aquest sentit. I des de finals del segle XVII trobem a la producció ceràmica catalana tant a plats, a gerros, a plafons,
aquests motius decoratius del gerro florit. És una influència que ve de la ceràmica holandesa i que ràpidament aquí s'agafa com a propi i, com deia abans, té un recorregut llarg, perquè a principis del segle XIX encara ho trobem i els artistes noucentistes en la seva obra artística també fan servir aquest recurs. Per exemple, Xavier Nogués en tenim bastants exemples d'això. A les escenes del plafó sempre hi ha uns personatges principals que t'ensenyen alguna acció de la vida quotidiana o un sant en la seva acció santificadora, diguem, però sempre de fons, una mica en segon pla, però si et fixes amb molt de detall i amb molta feina, sempre apareixen aquests paisatges i aquestes arquitectures. Això és una mica també anar a buscar l'arrel clàssica del Renaixement, tot aquest corrent que ens ve del segle XVI, que també influeix molt la ceràmica del Renaixement italià, on aquests paisatges de fons davant una figura principal era una cosa molt comuna i això d'una manera o altra es va transmetent i ens arriba fins als plafons del segle XIX. El que no van fer ells són les rajoles decorades, les rajoles de paret decorades, vidriades, que això sí que són encàrrecs a professionals pintors, però que estan especialitzats en rajola. No són els artistes pintors habituals, sinó que han de pensar que després el seu dibuix o el seu art s'ha de coure, o sigui, ha de passar pel forn, que és un procés que els altres artistes no han de passar. També quin interès en posar aquestes rajoles, que segurament devien ser cares en el seu moment, perquè no n'hi ha tantes i tantes. No estem parlant d'unes rajoles neutres o d'uns plats de ceràmica modestos que tenim per l'arqueologia, en tenim centenars i centenars recollits al llarg del temps. En aquest cas estem parlant de peces molt úniques i per tant, automàticament això implica que valen diners. I a més també estaven en un lloc una mica curiós, perquè estaven a la cuina, en un lloc relativament modest dintre de l'estructura de l'edifici. En un altre lloc, avui dia, amb una mentalitat de loft, de cuina americana, sí que destacarien i es veurien més, però en uns espais segregats i una mica secundaris és bastant sorprenent. És una època, Sant Boi, de pujança. O sigui, venim de principis del segle XVIII d'una guerra molt dura, però cap a finals del segle XVIII ja sembla que l'economia catalana, l'economia santboiana ja està recuperada i és també el moment que les masies es milloren i s'envelleixen. En aquest cas, el cas de Campalós, amb aquestes rajoles decorades, que són de paisatges, no són paisatges locals, són paisatges generals, però que són molt maques, realment l'artista devia ser dels bons. És un moment en el que el plafó ceràmic és la manera barata i còmoda i higiènica de tenir una obra d'art a casa teva. Eren molt comuns els plafons de sants. Tothom tenia un plafó de sant. Clar, no era tan fàcil adquirir una pintura d'un artista o no era tan fàcil tenir aquest tipus d'obra artística i en aquest cas tenia un sentit d'ús, perquè sempre normalment estan com a arrimadors, tenen una utilitat, o en una cuina, per temes d'aquests de neteja, etc. I a més era decoratiu. Clar, no tothom tenia opció a aquest tipus de rajoles que requerien d'un pintor o d'una fàbrica on tenien uns pintors relativament especialitzats, en què ja tenien un cert criteri i sentit artístic. Ja s'ha intervingut en moltes masies més o menys d'aquell període, algunes d'elles perquè han passat a propietat pública i no hi ha paral·lels enlloc. Ni a Can Barraquer, ni a davant a Can Fisas Camparés, que es va enderrocar fa uns anys i es va reedificar, ni hi ha constància, que no vol dir que no hi poguessin ser, però no hi ha constàncies. Can Puig, que es va perdre a començaments dels anys 70, ni a Can Julià, que també és d'aquest moment de la segona meitat del segle XVIII, tampoc ja hi havia presència de cap mena de rajola. És molt singular el que existeixin aquestes rajoles pintades en una masia tan humil com era la de Campalós.
Segons uns escrits que va fer el Manuel Goicoechea als anys 50 a Via de Sant Boiana, també ell parlava que l'origen de la masia de Campalós era perquè existia una altra masia encara més antiga, d'origen medieval, que era Campalós Vell, i que va patir un incendi a finals del segle XVII, i això va ser la gènesis de la nova masia de Campalós. Que podria ser aquest tema d'una substitució immediata per una altra? Sí, però també podria ser que no tinguessin res a veure. Això sí, el trasllat toponímic és una tradició i és habitual al llarg del món, que si ja té un nom, al moment d'implantar-te de nou, si hi ha una cosa que ja està en desús i ja identifica la zona, agafes i que la nova edificació es quedés en nom de Campalós, doncs cap problema. Encara avui en dia podem trobar enmig del bosc, molt amagades, les runes de Campalós el Vell, que més endavant jo crec que valdria molt la pena poder fer una excavació arqueològica, perquè segurament trobaria els elements d'una masia de l'època medieval. El meu pare estava a Sant Climent treballant ja feia uns anys i en el moment de casar-se havien fet un acord per quedar-se dels masovers en una masia de Sant Climent, i quan ja estava tot fet, que el meu pare ja s'havia casat i havia d'anar ma mare allà a viure amb ell i tal, i llavors els propietaris es van desdir a última hora, i llavors com ell tenia contactes amb Sant Climent, algú d'allà li va dir pues mira, tal casa o tal està disponible o la lloguen o te la deixen a força d'estar i tal, i van anar cap allà. I sí, tenim a casa alguna foto, però dels interiors no, des de fora. Quan vam arribar allí no vam fer res. Tal com estava vam entrar i ja està. El meu marit, la germana d'ell, la germana d'ell, se va casar amb un tio meu, un germà de la meva mare, i per això ens vam conèixer. Però mira, si ens vam casar als 59, 60, 61, 62, i mig per all. Van estar molt poc temps, jo no. Jo ja no hi vaig arribar a estar. Ells ja van baixar un any abans que jo nasqués, o un any i mig. Llavors, la meva cunyada, vam acordar de vindre tots cap al Campalós perquè era més gran i allí cabíem tots. I així va ser. Estàvem allí, la meva cunyada i jo, doncs mira, estàvem allí tot el dia amb els crios, el dia que tocava rentar, rentàvem, i només hi havia el petit, però el fill d'ella, que devia tindre un parell d'anys, tenia. Teníem gallines, teníem conills, i tenien un cabrit, que el petit el meu nebot, el cabrit sempre estava detrás d'ell. Estava allà, allí davant de la masia, allí que hi havia el pou, allí teníem els safarets i allí anàvem a rentar. Traiem l'aigua del pou i rentàvem. No hi havia res i alhora hi havia tot, perquè com aquell que diu podien fer pràcticament el que els donés la gana. El meu pare treballava a Siemens, a Cornellà, i llavors per allà feien una mica d'hort i també hi recollien de la zona el que podien i tenien uns quants animalons. El meu marit, els dissabtes i diumenges, ell i el meu tio, com que hi havia una mica més avall, hi havia un pou, que hi havia molta aigua, i allí feia un hort. I més avall hi havia un altre, que també hi havia com un altre d'això, i allí feien hort. Els dissabtes i diumenges treballaven allí i cuinàvem al foc, que hi havia foc a terra. Llavors a la vora del foc hi havia un forn, però el forn no el vam fer servir mai. I allí a la vora de la cuina hi havia un quarto, que allí hi havia com una comuna, que hi havia una fusta, hi havia el redó, i allí era el quarto de les garrofes. I a més hi havia com una cosa redona que allí posaven les coses perquè estiguessin fresques. En aquell moment encara es conservava a la masia una mena de fresquera, que era un forat que estava fet al terra, que servia per conservar els aliments. Hi havia moltes xinesteres i molts carregols quan plovia. I tres o quatre vegades, moltes vegades venien els amics que teníem d'aquí de Sant Boi allà dalt a fer la caragolada.
que hi ha 2 o 3 fotos que hi havia tota la gent. Hi havia les xinesteres, quan plovia, els caragols, però com allò no s'agafava ningú, n'hi havia molts. I a vegades que cosíem alguna cosa a màquina, teníem una màquina, escoltàvem la ràdio, escoltàvem la Francis i les cançons que feien per Espanya, que demanaven la gent cançons. Per a comprar havíem de baixar al carrer Victòria, que hi havia una tenda que allí venien de tot. La llum era el carburo, un cosol de carburo. Això representava 3 quilòmetres i mig o 4 quilòmetres caminant d'anada i després de tornada. I llavors a la tarda, quan venien els homes, ells portaven el pa i portaven el vi, ja està. I moltes vegades baixàvem nosaltres a l'última hora, compràvem i pujàvem en ells per anar carregades. Hi havia les cases de Maria Nau, una volta allà a la torre aquella de Maria Nau, allí hi havia una avinguda bastant gran que hi havia molts ciprers. El meu marit treballava de paisers a Cal Pasqual i el meu tio treballava a la Duble. Sí, a la Duble. I anaven i venien en bicicleta cada dia. I el meu tio, com que tenia asma, deixava la bicicleta a baix de tot, que hi havia com un pou, hi havia a la paret del pou, que el pou era alt, deixava la bicicleta per l'endemà de matí agafar-la. Per no pujar-la fins a dalt hi havia més costa. Però clar, ja era una època molt finalista, perquè per allà ja pràcticament només quedava també ja el Ramon de Campovill per allà i poca cosa més. Ja tota la resta ja estava també abandonada, ja no anava ningú a conrear, menys des de Sant Boi, que des de Sant Climent encara baixés algú per la zona, no diré que no, però de Sant Boi ja un cop ja es va començar a partir dels anys 50 el creixement del Sant Boi modern i Sant Boi ja comença a créixer per damunt de la ronda, doncs tots els territoris de muntanya ja es van començar a abandonar i altres a passar a mans per les petites construccions de cap de setmana que després han donat peu als barris de Can Paulet, Canons, Orioles... En aquells anys la vinya ja no existia, l'únic que existien era el bosc i els garrofers i els ametllers. I olivers i cireres també hi havia. Anant cap al Can Cartó n'hi havia, de pins sí que n'hi havia, sí, bastants també. L'abandó dels conreus de muntanya ja és evident, l'avançament del bosc cada vegada és més important. Una vegada es va calar foc, a tot allò van vindre els bombers i els... ja ho diré, ara no sé el nom, els guàrdies civils van deixar les pistoles i tot allí a l'entrada, que hi havia una taula, van deixar allí damunt. Vinya no n'hi havia. El que allí a l'entrada tenien una premsa. No era gaire gran, però hi havia una premsa. I a baix a la vora del foc hi havia l'oceller, que allí hi havia carretells, però nosaltres no hi vam entrar mai allí. Estava tot ple de taraganyes, allí no hi vam entrar mai. Vam obrir la porta, sé que hi havia 4 carretells o 3, però allí no hi vam entrar mai. Allò era com si no hi estiguera. Aquesta història per mi és fascinant. A principis dels anys 70 existia una certa llegenda urbana, en el sentit que hi havia una dona que es passejava nua pels boscos i per la masia de Campalós. El testimoni dels germans Tarín és extraordinari per parlar-nos d'aquest personatge i per saber com van ser els darrers anys de la masia d'en Peus. Jo pujo a Campalós explícitament per fer una aquarel·la de la masia cap al febrer del 66, 1966. Pujo allà amb un grup de companys, amics, alguns a l'escola, altres a la feina, i passem allà al dematí pintant. Fem les respectives aquarel·les, molt aficionadament, evidentment, molt de començament, d'ofici, i accidentalment perdo la documentació i la documentació es queda allà dalt. Anem cap a casa, arribo a casa i em trobo que em falta documentació. El dia següent el meu pare treballava de vidrier, feia torns
puja a dalt un dematí i troba la documentació perquè evidentment tenia la referència de l'aquarel·la que havia fet, el camió on estava situat, on estava col·locat, la va trobar allà mateix. I aquí és quan contacta amb la senyora Eulàlia Puig. O sigui que nosaltres sempre l'hem conegut per la Ieta. Després dels darrers masovers oficials, podrien dir que una dona que estava sola, va ocupar la masia. El que no sabem si la va ocupar d'una manera extraoficial o va ser amb el vistiplau dels propietaris de la finca. Deduïm que era una senyora que estava de masovera allà, no sabem el temps que portava, intuïm que no portava gaire perquè la casa, per fora, els arbres, tot el conjunt de la casa estava bastant abandonat. S'inicia un contacte, la dona coneix el meu pare, arriben a un consentiment per pujar els caps de setmana allà dalt i a partir d'aquest moment comencem a pujar. En aquells moments tenia jo 17 anys. Es tractava d'això, de pujar, passar el dia i, en fi. Aquesta senyora, en aquell temps, no sé, havia tingut unes èpoques bastant difícils de la seva vida, per circumstàncies va anar per allà, i feia una vida molt natural, era vegetariana i tenia una doctrina i un comportament molt correcte, molt respectuós amb la natura, tenia una sèrie d'animals domèstics també allà, una ossa, unes gallines que es movien sempre allà pel pati, i nosaltres a partir d'aquell moment ja comencem a pujar, vull dir, li sent bé que pugem, o sigui, es troba bé amb nosaltres i comencem a entablir una relació, no? Es casa de la República, el seu marit s'ha d'exiliar i llavors aquesta dona recorre a això. Durant aquest temps, durant la República, ella ja tenia uns principis així de naturista. Practicava, inclús si no recordo malament, practicava nudisme també, a la platja de Gavà, me sembla, si no recordo malament, que hi ha algunes referències que era una platja que en època de República ja es practicava. I llavors ella continua amb la seva vida allà, una mica molt ermitanya, molt eremita, amb les seves creences, les seves teologies, les seves creences sempre basades en la naturalesa. I nosaltres ens impregnem també d'aquesta cosa i nosaltres no deixem de crear les nostres alimentacions i els nostres hàbits, no? I en fi, es manté la relació aquesta. Posava nua, diguéssim, al costat hi havia un petit estable que estava descobert i ella entrava dintre, evidentment per no ser presenciada per ningú, entrava dintre aquest estable que es tancava i estava sense teulada i llavors li entrava el sol i ella el que feia era prendre el sol allà nua completament, això ens ho havia dit. Però amb nosaltres mai va fer cap acte de presència de res, vull dir, una senyora molt correcta i en fi, vull dir, a més, molt sociable, vull dir que entenia perfectament les altres maneres de pensar i en fi, havíem establert una amistat molt cordial amb ella. Clar, per nosaltres és una cosa una miqueta estranya, no?, en aquella època, però era una dona especial, sí, tenint en compte que, clar, vivia sola en una masia, no? Ella va deixar una frase feta basada en la natura. Era Campalós, vent i sol. La Laieta, molt probablement, era seguidora del doctor Capo. El doctor Capo, o el professor Capo, era un naturista italià que va venir a viure a Catalunya. Va ser un gran divulgador de la tropologia, que defensava el nudisme i a l'hora el fer una dieta vegetariana. Aquest home va ser un gran admirador de Gandhi i després de la Guerra Civil va patir presó. Nicolà Capo, de fet, va ser l'impulsor a Espanya de la cuina vegetariana. Era un humanista, un giropensador, un pacifista. Era un home que abogava per la tolerància. Sobretot cridava molt l'atenció perquè era naturista, ella, diguéssim, seguia, diguéssim, unes normes, diguéssim, alimentàries molt concretes, també suposo per la limitació que ella tenia, clar, com podia... Ella menjava del que ella collia també a l'hort. Amb el temps, anant pujant, la dona s'ofereix perquè passem caps de setmana
entrem a la casa, veiem com és la casa, la casa amb els anys ha perdurat a mi una sèrie de records que són imborrables, com són olors olfactius, per exemple. Estem parlant d'una masia que estava plena de productes així naturals, com garrofes, ametlles i coses així. Moltes olors aquestes encara han perdurat amb el temps, com és el cas de les garrofes, que queda molt evidenciat, i avui en dia encara aquestes olors encara a vegades en quines situacions, en quins moments encara les pots percebre. Ella també crec que s'ho passava molt bé amb nosaltres, li feien companyia, no estava sola, perquè una senyora de certa edat estar a una masia sola, també era una situació bastant complexa, suposo, per ella. Durant la nit, tot el que hi havia era una espelma, ens movíem amb espelmes i quan hi havia lluna plena ens acostàvem a la finestra i això era per Setmana Santa, encara feia alguna de fred. I es va fer una mica d'acte d'efectes no paranormals, no puc dir-ho, perquè sí de presència. La nostra mare era una mica susceptible, molt sensible amb això, i havia sentit parlar que hi havia una persona allà de la família que es deia Roser. Va morir el seu marit molt jove i ella, aquesta senyora la Roser, que era família de la família Palós, va tindre presències a través de sorolls, que també era una cosa, suposo que la soledat i quan estàs en segons quins moments i quina situació, mentalment és fàcil de percebre coses, sorolls, i més en una masia que tenia un ressò molt especial, de pensar que la sala de dalt era una sala grandiosa, enorme, que estava buida completament, i ressonava molt. I aquesta senyora, amb la seva joventut, havia sentit, que encara vivien amb el seu marit ja havia mort, com dic, havia sentit efectes una mica paranormals, com rodolar de fruites per terra, una poma sobre la taula i coses així. Va ser una cosa, uns relats, a vegades, d'aquells que acostumem a fer amb molta freqüència i d'una manera molt regalada. Això és el que recordo jo. La nostra mare també tenia una actitud bastant així, també, una mica supersticiosa, una mica... En fi, crec que en els pobles, vull dir, tothom havia tingut aquest tipus de presència, diguem si és la paraula adequada, presència, intuïda que hi ha alguna allà que no és molt normal, que no és molt natural. Unes portes d'aquelles antigues que tancaven malament, que feien soroll, finestres que entrava la llum. També recordo una sensació molt maca, i és que nosaltres, quan vam fer caps de setmana, havíem dormit a dalt, diguéssim, és el que estava explicant abans, diguéssim que hi havia una estança molt gran, que és la que donava a la part frontal de la casa, que allà, diguéssim, abarcava, diríem que 3 finestrals, si no vaig errat, eren 3 finals, era una estança molt gran i ella tenia allà diferents llits. Aleshores, recordo molt bé perquè, clar, teníem el sostre, que el sostre no tancava bé, diguéssim, vull dir, quan sortia el sol entrava per entre el teulat i les bigues i era una sensació molt maca. Es colaven els ocellets, estaves dormint i se colaven els ocellets per dalt i, ostres, allò era... Clar, és el que diem, en un nen petit, allò li produïa unes sensacions molt maques. Comencem a anar allà amb els nostres pares sobre l'any 66, 67. Tinc en aquests moments 8 anys i això dura aproximadament fins als 12 anys. Vull dir, aleshores, clar, soc un nen, nosaltres vivim a Cornellà, una zona més aviat industrialitzada, als nostres pares se'ls agrada molt la muntanya, diguéssim, i aleshores Sant Boi és el lloc que està a prop. El nostre pare no tenia cotxe, per tant ens bellugàvem. Sant Boi anava molt bé, perquè Cornellà, Sant Boi, una parada en els ferrocarrils, en 10 minuts estàvem a Sant Boi, i després a caminar, anàvem carregats als bolses, motxilles, portàvem tots els estris per anar allà dalt, ens ho passàvem molt bé. I clar, és una altra situació molt diferent avui en dia, que vas un cap de setmana i te'n vas a 100 quilòmetres. En aquella època penso que segurament les famílies es movien més en entorns més reduïts. A darrere del que és la masia hi havia una esplanada que hi ha uns quants ametllers
i allà ens ho passàvem molt bé jugant a futbol. Però també havíem pujat en altres famílies, també nens, diguéssim, de la meva edat, i clar, allà jugàvem de tot, aquella època, el que es pot jugar quan ets petit, anar a la muntanya, no? Vull dir, fem petites excursions amunt i avall, ajudàvem també a vegades a anar a recollir llenya per la masia, baixàvem al pou a buscar aigua, anàvem tota la família, els pares, els germans, un altre germà que ja no hi és, que també havia pujat de tant en tant, els avis, sinó família, o gent coneguda, amistats nostres, dels meus pares, més aviat. Clar, era un dia, diguéssim, familiar que el que anaves allà és a passar-t'ho bé. El fet d'anar allà, vull dir, era, diguéssim, desconnectar la vida quotidiana de la ciutat. El nostre pare treballa a la fàbrica, la nostra mare a casa, les labors, diguéssim, de la llar. Com érem nosaltres d'acollir, que si bolets, que si cargols, els meus pares sempre anaven collint coses i tornàvem a casa a la collita, no? La meva mare es parava molt pel tema d'herbes medicinals i el meu pare era molt de bolet i de cargols i omplíem els cistells. Aquesta senyora, jo perdo contacte amb ella a partir de l'any 1971. La meva família continua pujant, continua fent trobades, continuen fent caps de setmana i jo ja deixo de pujar. Sé que cap allà l'any 74 o 75 aquesta dona es posa malalta i va morir a la colònia Güell amb la seva filla. Un cop la Laieta desapareix de la masia, la degradació de la masia va ser increixendo. De fet, va estar durant 30 anys abandonada i el vandalisme i les inclemències i el pas del temps va fer que la masia, sobretot el sostre, s'ensorrés. Com m'agrada, diguéssim, continuo fent excursionisme i fent senderisme, jo he passat diverses vegades per allà. Clar que la masia ara ja no té res a veure amb el que era, s'ha fet el que s'ha pogut fer, però vull dir, vaig veure la masia ja mig derruïda, encara vaig poder fer una foto a la meva dona i al meu fill, abans que estigués ja totalment derruïda. Vull dir, aquesta fotografia encara... I bueno, és allò que han passat anys, el meu fill ja és una altra generació, i aleshores, dic, bueno, ha anat passant la meva vida, no? I el record està. Durant el mandat municipal de 1999 al 2003, l'equip de govern de l'Ajuntament de Sant Boi va decidir la recuperació de la masia de Campalós. La finalitat de la recuperació d'aquesta masia era el de crear un equipament mediambiental que es dediqués, que fos com una mena de casa de colònies o una aula de natura en la qual els infants i la població escolar de la nostra població o de les poblacions del voltant tinguéssim un equipament adequat per fer una descoberta de la natura, aprofitant que a Sant Boi tenim un entorn natural realment important i interessant. Jo crec que l'alcaldessa, que en aquells moments era Montserrat Gibert, fos educadora, va ajudar molt a impulsar el projecte. La següent decisió va ser que per poder impulsar la recuperació de la masia de Campalós es va optar per presentar-se, per sol·licitar un programa d'escola-taller. Les escoles-taller en aquell moment eren uns programes que servien per inserir joves en el món laboral i a la vegada per refer o per fer actuacions que ajudessin a millorar els equipaments o els entorns naturals o patrimonials de les poblacions de Catalunya. El sostre ja havia caigut i era molt urgent actuar per conservar el que quedava. L'estat de Campalós estava molt deficient, estava mig esfondrada la coberta i els murs de contenció de la masia també estaven molt deteriorats. I a partir de llavors es va realitzar un projecte executiu per part d'un arquitecte extern i que una mica nosaltres no ens vam adequar al projecte, sinó que nosaltres vam fer el projecte que corresponia per a la rehabilitació de la masia, que en aquells moments va coincidir molt bé perquè per al tema formatiu les feines que es van fer es van poder executar amb una obra real. Van arribar a una masia que estava enderrocada del temps i van buidar-ho tot.
Van treure el sostre, la teulada, els forjats, van treure tot. Es va arribar a un acord amb la propietat de cessió d'ús de la masia per poder començar a treballar amb l'escola taller i posteriorment l'Ajuntament de Sant Boi va adquirir la finca i avui dia la masia i el seu entorn forestal és propietat pública de l'Ajuntament. El programa formatiu de l'Escola Taller Campalós tenia dos vessants. Una era la de la formació dels alumnes dins les seves pràctiques de taller i també després en la posta en pràctica de les seves feines en la rehabilitació de la masia Campalós. Hi havia joves majors de 16 anys. Tots aquests joves van fer una tasca educativa. Va ser potser segurament el seu primer contacte amb el món laboral i molts d'ells van aprendre un ofici que després a molts d'ells els ha servit a la vida per poder inserir-se laboralment. A més, era una escola taller important pel número de tallers o d'especialitats que hi havia formatives. Els mòduls que teníem nosaltres a l'escola taller eren 6 i hi havia 4 que eren fonamentalment de construcció i 2 més que eren de temes mediambientals. Si els de construcció tindríem el que és els bàsics, que són fusteria, serralleria, construcció, lampisteria i després tindríem 2 que serien de jardineria i forestal. De fet, va ser molt interessant el projecte de Campalós des del punt de vista d'inserció laboral, també perquè van conviure paletes professionals amb joves que estaven aprenent un ofici de paleteria. La relació va ser molt bona perquè ja van portar paletes que ja tenien un perfil que no tinguessin problemes. La meva feina era coordinar els equips que tenien de paleteria més els monitors de l'escola taller també de paleteria, perquè les feines conjuntament ningú fes creuament de feines. La rehabilitació és una feina més delicada que potser obra nova i en aquest cas, amb el suport tècnic que teníem extern més l'equip de treball que tenia a l'escola taller pels alumnes, no va ser molt difícil, sinó simplement va ser aplicar el que havien conegut en la teoria per poder fer a la pràctica. Està clar que les feines de rehabilitació han de ser més curoses i és una qüestió de temps que els alumnes a poc formant-se anaven fent més bé la feina i es podia adequar fàcilment aquest projecte en el projecte formatiu de l'escola taller. El que passa que sí que porta una complexitat de sorpresa més gran que si fas obra nova, amb la qual això també t'implica més esforç. En principi es va intentar aprofitar el màxim de materials que es pogués per poder respectar el que seria l'edifici i es va fer el tema de les teules, les que es van poder aprofitar es van aprofitar, les que es van posar noves es van posar per la part de sota per no veure-ho. Tot el que era l'estructura, els murs de la masia es van mantenir, es van haver de cosir i el que sí que es va haver de fer nou van ser els forjats perquè tal com estaven no es van poder mantenir. Rajoles que es van aprofitar i es van posar al frontal de la cuina i els altres que no es podien aprofitar es van guardar. Que té un patrimoni que és necessari conservar, ho ha de fer i evidentment és més car. Una rehabilitació no és mai una cosa fàcil, però seguint el projecte que estava tot molt ben detallat, doncs en principi es va poder seguir bé. Teníem una direcció facultativa externa i nosaltres a part érem tècnics i anàvem fent tot el seguiment com si fóssim l'empresa constructora. També tenia una certa complexitat tècnica al anar allà dalt. La ubicació de Campalós, que està a una distància potser d'uns 2 o 3 quilòmetres del centre de la ciutat i on hi havia l'escola taller, va ser una dificultat que al final és temps i diners. Però l'accés era difícil, es perdia molt de temps entre anar i tornar, però algú tenia que fer aquesta feina. Si no haguéssim fet l'escola taller l'hagués tingut de fer qualsevol empresa constructora que també hagués suposat el mateix cost i quan s'ha de fer una cosa, si s'ha de fer es fa. Quan teníem que portar materials, quan tenia que pujar el formigó, els camions de formigó que tenien que passar per aquests camins de muntanya quan plovia, tenien que tenir molt de cuidado quan demanaven el material perquè si havia plogut no podien pujar els camions. Tenia que ser conjuntament amb l'oficina tècnica coordinar-lo molt bé tot això perquè si no
Dins del que seria l'escola taller, els alumnes tenien els seus monitors amb els que anaven fent tot l'aprenentatge, però després, a l'hora de posar-ho en pràctica, necessitàvem tenir materials disponibles, saber quines partides s'havien d'executar i poder-ho tenir tot més o menys preparat perquè a l'hora que ells poguessin treballar ja es pogués anar fent tot ben seguidet. Vam fer una rehabilitació molt maca perquè era fusta, les bigues noves, les parets, el sostre, va ser tot molt maco, molt formigó, molt totxo vell, materials nous, el sostre tenia un material nou, sí. Vam fer de tot, del material antic i el material nou. Es van trobar coses molt interessants mentre es feia la restauració de la rehabilitació de la masia. Es van començar a trobar, sobretot, maons que estaven al terra o estaven al sostre o estaven inclús incrustats a dintre dels murs de la masia que tenien unes figures geomètriques fetes amb el dit, empremtes de mans, trepitjades d'home i d'animals i que feia que allò fos molt misteriós. El mòdul de fusteria va recuperar les finestres de la masia i va recuperar també les antigues portes. El mòdul de serralleria va recuperar les reixes de les finestres, va recuperar també, millor dit, va crear noves reixes al voltant per l'entrada de la masia. La serralleria va fer una feina també de cirurgia, de fer els ferros per engrapar els murs. El mòdul forestal va fer un treball ingent. Pensem que el bosc era absolutament impenetrable, molts arbres caiguts, molts pins que havien crescut d'una manera atapeïda i es va tenir que fer una neteja de bosc impressionant allà. El mòdul de jardineria va recuperar els arbres fruiters que quedaven allà, els ametllers, els garrofers, va recuperar una miqueta les petites plantes que hi havia al voltant, com eren les aloe veres. El mòdul de lampisteria va fer tota la feina de la instal·lació d'aigua i d'electricitat. La família Campalós eren vinculats a la paleteria, paletes o rajolers, però també eren vinícoles. Abans, les masies, les cases de pagès, no tenien res per fer bonic. Sí, tot tenia una utilitat. Hi ha cubs on es fermentava el vi, però també hi ha una premsa de vi i això ens fa pensar que en aquella època, clar, al segle XVIII, el cultiu més extens és el de la vinya. El vi samboià no és que fos d'excel·lent qualitat, però sí que era una producció important, almenys fins ben entrat al segle XIX, fins que no va haver la crisi de la filoxera. Jo crec que la varietat que hi havia era Somoi, era un vi molt casolà, era un vi molt limitat, o sigui, no tenia el gust, l'astringència, no tenia els elements que tenen aquests vins d'aquestes varietats noves. La seva economia es devia basar en la vinya, però també en algun tipus d'agricultura, agricultura de muntanya. 1700 és una data clau en l'agricultura moderna perquè és el temps on es va fer la rotació de conreus. La rotació de conreus va ser la gran explosió de l'agricultura. Abans l'agricultura, abans de la rotació de conreus, que es va fer per Anglaterra per primera vegada, doncs hi havia un conreu que es plantava una vegada a l'any i a partir d'aquí doncs podia anar bé o malament. Normalment anava malament perquè doncs, les inclemències meteorològiques eren tremendes, episodis severs de meteorologia extrema, pedregades, etc. A l'entorn trobem cabanes de pedra seca, tot el que està vinculat a feixes,
el que està vinculat al conreu de muntanya. Hi va haver una explosió en tecnologia de cara a l'agricultura. Va ser clau. Totes les terres van començar a guanyar valor, la gent va començar a invertir en terra i no en altres aspectes de l'economia, i aleshores és quan es van construir les masies i quan es va tirar endavant tot el que és l'agricultura, que en diem l'agricultura moderna. Per això podem trobar al sotabosc dels nostres boscos, de les nostres muntanyes, tota una xarxa de marges de pedra seca impressionants, que és un autèntic patrimoni també cultural. I això és el reflexe d'aquest passat històric en el qual la vinya ocupava fins a l'últim mil·límetre de terra que existia al nostre entorn. De 1860 a 1890 aquí va ser l'esplendor de la vinya. Aquí es conreava tot el terreny conreable i no conreable. Fins i tot s'assecaven torrents per poder conrear. La demanda era superior a l'oferta de terra. Tenim dos cubs aquí, hi havia dos cubs aquí. Estan situats a la part exterior, la part nord, perquè està clar que si no volem que pugi la temperatura a la fermentació no poden estar exposats al sud-sud-est, com és la cara visible de totes les masies, de totes les barraques i de totes les caixes niu que s'han de posar a la muntanya. O sigui, quan nosaltres posem una caixa niu l'hem d'encarar sempre a sud-sud-est, que és quan surt el sol, i de seguida l'ocell és quan li ve l'escalfor, sobretot a l'hivern. I a la primavera és quan s'aixeca de seguida per anar a buscar menjar. Bé, doncs aquests cubs estan situats a la part nord, a la part ombril de la casa, i era doncs per això, era doncs per, entenem, era doncs per el trepig i per la primera fermentació que hi havia del raïm. Al gener del 2009 va haver-hi una tragèdia mediambiental i a més humana, en el cas de Sant Boi. Vàrem patir una ciclogènesi explosiva que ens va abatre aproximadament uns 30.000 arbres, majoritàriament pins, però també altre tipus d'arbre, roure, alzina, etc. Va ser devastador. I una part dels boscos que s'havien recuperat a Campalós també s'havien destruït. Recuperats, si algú es pot recuperar d'això, però agronòmicament recuperats, vàrem veure que Campalós calia dotar-lo, ja que era una finca que havia adquirit l'Ajuntament, calia dotar-lo d'un entorn propi, que veient els vestigis de terrasses que hi havia, doncs eren conreus. I a l'hora de triar els conreus, doncs vàrem pensar que com que teníem una terra a base de llicorella i quarsita, una terra que penetra molt l'aigua, doncs ens aniria bé un conreu de sòl profund. Barrejant els tipus de conreus, vàrem triar la vinya perquè pensàvem que l'Ajuntament podria encapçalar una transformació en l'àrea de conreus de muntanya no tan sols de Sant Boi, sinó de tota l'agricultura de muntanya del Baix. La recuperació de la vinya de Campalós va ser un gran encert, perquè ajuda a consolidar aquest paisatge de mosaic agroforestal, ajuda també a donar un discurs, a explicar el discurs de què era i per què seria la masia de Campalós de cara a les poblacions escolars que van allà a la natura. El tipus de terra és la mateixa que el Priorat, doncs vam plantar les mateixes varietats. Per tant, és garnatxa negra i samsó, el que en diuen carinyena. Creiem que una alternativa de vinya en totes les zones de conreu de muntanya seria ideal. El que no podem permetre és que les zones de conreu de muntanya s'abandonin. De fet, l'Ajuntament de Sant Boi no permet
que s'abandoni ni un pam d'agricultura de muntanya. La finalitat és que el bosc no avanci. Desgraciadament, en els incendis que tenim darrerament, doncs veiem que les úniques zones on es poden apagar els incendis no són les zones gestionades, que també s'ha de fer. Perquè una zona gestionada forestalment, doncs és cert que crema menys, però crema. I amb aquests incendis forestals, els grans incendis forestals, no hi ha manera d'aturar-ho això si no és amb una gran taca d'agricultura de muntanya, una gran taca de conreu. La vinya pot ser una solució. Quan l'Ajuntament ens vam plantejar de fer vi, doncs vam dir, escolta, podem fer vi? Sí, jo els vaig dir que sí, sí que podem fer vi. Podem fer vi. Vi bo és molt difícil, però vi digne sí que se'n pot fer. I efectivament aquí durant 3 anys vam fer un vi molt digne. Que no sembla que estiguis a Sant Boi. És una masia petiteta, però sobretot jo el que valoro d'aquí Campalós és l'entorn d'aquesta vall del Llor. És, podríem dir, pràcticament l'única vall i zona forestal verge, més o menys, perquè hi ha hagut activitat agrícola i encara n'hi ha, però no urbanística en tot el terme de Sant Boi de Llobregat. Durant la primavera aquí s'omple d'ocells, les caixes niu que tenim penjades pels arbres, totes elles aquesta primavera passada han estat ocupades, altres espais, arbres, sots, forats que hi ha en els troncs, diferents espècies d'aus, els aprofiten a la primavera. És un lloc molt tranquil, com dèiem, és un pulmó verd al costat de Barcelona, molt a prop del Delta del Llobregat, que també és un espai natural de referència, especialment per les aus. La gent que ve a Campalós, escoles, grups de lleure, caus, esplais i particulars que poden venir a Campalós, el primer que es queden sobtats o que descobreixen és aquest entorn natural en plena àrea metropolitana, en ple Sant Boi de Llobregat, i aquest aïllament, això de semblar que estàs totalment fora d'aquesta àrea metropolitana, malgrat que de nit la contaminació lumínica t'acaba delatant que ben bé ets al costat de Barcelona. Campalós és una aula de natura, però que té com una doble vessant o funció. Com a aula de natura, normalment entre setmana, especialment dirigida cap a escoles i instituts, especialment santboians, però també de la resta de la comarca, que venen a fer activitats de descoberta de la natura, del bosc, de l'agricultura de muntanya, d'orientació durant els matins escolars. Fins i tot també des de l'any passat s'han ofert algunes colònies escolars de petit format, perquè la casa té una capacitat reduïda d'una trentena de places, una miqueta més, i els caps de setmana, sobretot, o a l'estiu, utilitzant grups d'educació en el lleure, caus, esplais, que venen a fer des de sortides amb els grups d'infants o sortides formatives de monitors, de revisions, preparacions de cursos, tancades. I des de fa un parell d'estius, a l'estiu també provem de fer un camp de treball dirigit especialment a joves que permeti, per una banda, descobrir tot aquest entorn natural, però també potenciar-lo fent activitats útils per l'entorn, que serveixin com a servei a l'aula de natura, a l'entorn en el que estem, i que també serveixi com un aprenentatge pels joves, tant ambiental com de consciència social i de voluntariat. L'aula de natura a Campalós és propietat de l'Ajuntament de Sant Boi, però està gestionada
per Minyons Escoltes i Guies de Catalunya a través de la Fundació Escoltes i Guies, de la qual depèn. I és una entitat a nivell nacional que fomenta l'escoltisme, que és un projecte educatiu encarat a infants i joves, on un dels puntals, no l'únic, però un molt rellevant, és el respecte per la natura, el coneixement del territori i la defensa d'aquesta natura com a eina pedagògica i com a eina de cohesió social i de país. Com a activitats ambientals treballem en 3 línies, especialment adaptant les activitats en funció de les edats. Una primera línia és la de l'agricultura de muntanya, l'agricultura de secà i la vida de pagès, explicant els costums i la manera de viure pagès i alguns dels cultius que encara es conserven a la finca de Campalós, especialment els ametllers i garrofers, però també d'altres cultius tradicionals de la zona, com són els cirerers, la vinya, que havia sigut el cultiu històric i que ja tenim una vinya recuperada juntament amb la casa, quan es va recuperar sobre els anys 2008 en endavant. Una segona línia de descoberta del bosc, on descobrim la fauna i la flora, també una mica la geologia d'aquest entorn i els diferents ecosistemes que hi podem trobar. I per últim, una última línia d'orientació, també explicant, no només descobrint el territori que envolta l'aula natura, sinó també donant aquestes eines d'orientació que avui en dia amb el Google Maps tenim una mica oblidades i que són tan necessàries i importants quan la gent vol anar a la natura i vol anar a la muntanya. Una de les línies especialment que volem incidir i treballar més enllà dels coneixements biològics, naturalístics que tenim, és de la importància de com viure a la natura, de com comportar-se a la muntanya, d'aquest respecte i també de la importància de ser conscients on anem, de quina manera, com ens movem per aquest entorn natural que és molt idíl·lic però que també té les seves... que necessita conèixer-lo per estar-hi a gust, per poder-lo aprofitar al màxim, però també per respectar-lo i per mantenir-lo. La senyalització aquesta al final és donar informació, especialment quan no hi som els educadors de l'aula natura, que quan hi som ho expliquem i sempre és més agraït que t'expliquin les coses que no pas llegir-la, però sí que qualsevol persona que utilitzi la instal·lació o que visiti l'entorn de la masia pugui conèixer primer alguns petits ecosistemes que tenim, zones de diferents boscos que tenim en aquest espai tan reduït, però tenim pinedes, tenim alzinar, tenim màquia, en funció de la zona on estigui, si és més humida, si és més de soleil, i després els principals conreus que encara es mantenen, com les ametlles, l'ametller, les garrofes, la vinya, i algunes plantes aromàtiques que trobem a l'entorn de Campalós pels nostres boscos. És un entorn privilegiat, et permet desconnectar les estones que encara no han arribat a les escoles o just quan marxen, tens aquell moment de pausa, de repòs, de poder gaudir d'un espai natural únic al nostre entorn més immediat. I després la possibilitat de transmetre aquesta estima, aquest respecte cap a la natura, cap als entorns forestals, la importància de l'agricultura en tots els nivells, econòmica, social, cultural i històrica, i donar a conèixer aquest entorn, aquesta vida al món natural, al món rural, que massa vegades els urbanites, la gent que viu a la ciutat, té oblidada o la té només com un espai recreatiu sense ser conscient de tota la vida, de tota vida natural, però vida social que s'hi genera i que és tan important i necessària si volem seguir preservant aquests entorns per les generacions futures. Per desgràcia s'ha destruït molt patrimoni històric i s'ha destruït per no tenir consciència de la importància d'aquest patrimoni i després perquè, evidentment, les necessitats de la nostra societat i el creixement urbà ha generat aquesta destrucció de coses, d'elements que avui en dia li donem més importància. El tema aquests d'arqueologia
industrial, encara que en aquest cas estem parlant d'estructura agrària, però d'edificis en peu, però que també se'ls pot fer lectures arqueològiques, són temes que fins fa, com aquell qui diu, 4 dies no se li prestava atenció. Quan tenies l'edifici en peu, sí, es documentava, es dibuixava, es fotografiava, però no se li prestava un excés d'atenció. L'arqueologia anava més allò al que hi havia al subsol que no el que hi havia en peu. I ara, en canvi, aquestes últimes dècades es té en compte també tot aquest tipus d'estructures de l'economia agrària tradicional, de la primera industrialització, del vapor, de l'energia hidràulica. Totes aquestes coses s'han posat molt en valor, per sort, des de fa uns 40-45 anys, i evidentment això ens beneficia molt el coneixement i cada dia se'n sap una miqueteta més. A vegades no som conscients de les coses, del valor històric que tenen les coses que tenim més a prop i de la informació que es poden donar del nostre passat. Jo crec que encara hi ha moltes coses per descobrir aquí a Sant Boi i no trigarem gaire en saber més coses.